Seguim amb les recomanacions a Clos Montblanc amb diferents plats de Nadal. No podia faltar, evidentment, els canelons de Nadal. Aquí tenim la pasta i tenim la carn de dintre dels canelons rostida, que normalment sol ser de porc, també pot haver-hi alguna de pollastre i alguna de vedella, però el normal és la de porc amb una punteta a vegades d'aquest foie gras. Juntament també amb la beixamel que a vegades pot ser més líquida o més densa, però al final fa que tot plegat, que tot aquest plat tingui una estructura important. Per tant, hem de buscar vins que ens maridin i que també tinguin aquesta estructura. Aquí hem buscat un blanc i un negre. El blanc, que és el chardonnay, el nostre únic chardonnay, que té uns 3 mesets de fusta aproximadament de criança, i ja té aquesta densitat i aquesta estructura d'un vi una mica més fet, amb més corpulència. I el negre no podia faltar el Masia les Comes, un dels nostres vins emblemàtics de Clos Montblanc, de Cabernet Merlot, amb 18-19 mesos de barrica, amb criança, un vi que en boca és elegant, però té estructura, amb aquesta elegància final que sigui realment un dels vins importants i, com deia, emblemàtics del celler. Per tant, res, aquí va la nostra recomanació i gràcies. Salut!